la nit de núvols ja havíem d'anar, teníem un hotel que ens havien regalat a l'Hotel Majestic de Barcelona, però com que hi havia huelga de camarers, ja era tancat. I ja vam anar cap a l'estació i amb el tren, com se'n diu, aquell, el que surt a les 10 de la nit, ja vam anar a Saragossa, fins a les 4 de la nit vam anar a Saragossa. I vam haver de fer la nit de núvols a Saragossa perquè tot estava tancat. Ja ho veus? Sí. I vam fer el viatge, que vam anar a Madrid, vam anar a València, vam anar a Mallorca, i després, quan vam arribar aquí, ja ho vam trobar que esclar, després vam dir, el meu marit tenia vacacions de la Caixa, i vam dir, saps què, anirem al Port de la Selva, perquè teníem uns amics. El seu marit treballava a la Caixa? Sí, va estar 50 anys. Oh. Ell era d'aquells, tot ho feia a mà. Després, quan va marxar ell, després tot mecànic, però ell feia unes sumes i una cosa que es fa manual, després tot era manual. I a casa, què en pensaven de la República i tot això? Mira, jo només ja et dic, no érem gaire només volíem pau i tranquil·litat i guanyessi, perquè nosaltres érem dels que et diré jo, ens havien ensenyat a anar a doctrina i sempre havíem pujat així. La República, mira, no sé com dir-ho, n'hi havia que volien la República. Jo ara mateix, també m'agrada que hi hagi, el rei també m'agrada, és una família molt maca. Doncs després, mira, tot va venir la guerra, que nosaltres vam ser allà a Port de la Selva, vam anar a missa i després ja va esclatar la guerra. Ja no vam poder baixar perquè no hi havia cotxes ni res. I bueno, ens vam haver de quedar fins que hi havia trens. I quan vam arribar aquí, ja la iglesia era cremada, ja hi havia a Can Ramoneda, que ja hi havia el cotxe fantasma allà negre, allà a la porta. I bueno, malament, perquè després va ser horrorós. Sí, la guerra va ser trista. Perquè el seu marit el van mobilitzar cap a l'any 37 o una miqueta abans? Sí, mira, ell quan li va tocar la quinta, que no sé quina quinta era, jo no me'n recordo, però ell, fins que el van demanar, ell no hi va anar. Perquè ell el que volia era anar, quan van anar amunt, el que volien era cap a casa, oi? Però el van fer anar en el camp de concentració. Què li explicava ell de la guerra? El seu marit. Mira, ai, Tresina meva, que ja no em veuré més. De guerrero, res. No era d'aquells de dir que hem avançat o no. Ell el que volia era amagar-se, ja no ho veies a les fotografies. I, bueno, el que va fer molt amics amb la guerra, sí, perquè després ens vam trobar, vam tenir la sort, n'hi va haver-hi un dels seus amics que es va morir, però no sé què va passar a aquell noi. Però vull dir que després, home, davant de tot no hi anaven, però com que era la secció vista, sempre anaven destinats a Teruel, diguéssim. Doncs ells anaven dient, bueno, aquí heu d'anar cap aquí, i després feien l'assalt, quan ells diuen. I del camp de concentració li explicava coses? Mare de Déu, ho vam passar molt malament. Molt. Perquè el meu germà era un xicot que era molt jove, que era del Biberon, tenia molta gana i no els dinava res, que només ens enviava dibuixos de quan venia a casa i per amb taula i que hi havia el pa i tot, perquè tenia gana, ell tenia molta gana, i esclar, i allà no... Si passaves 2 vegades, ja els pagaven. Clar, i els obligaven a treballar així o no, treballar no, però treballar no havíem vist de treballar, el que no els donava menjar. Que van passar gana. Clar, i de mentre que ells estan fora, vostè què és el que feia aquí, a casa? Tenia el nen, que ell, esclar, després, quan va saber que havia nascut, tu diràs, només volia venir i després amb els bombardejos després vam anar a casa de l'avi, que era les Franqueses, i allà que l'avi, esclar, també
estaven bé, de menjar sí que menjava, perquè jo quan baixava amb el nen cap aquí, em deien, es veu que aquesta noia menja. Esclar, jo amb el nen, amb el cotxet cap aquí, però esclar, no l'havia conegut encara el pare. Clar. I un dia estàvem allà a l'era, perquè jo ajudava amb els meus tiets, perquè els nois eren al front. I estava allà i vaig pensar, mira, ara em ve un... Esclar, tots anaven voluts, oi? Tant com venien de la guerra. O sigui, és el Toni va venir i, esclar, després va veure el nen, vam baixar cap aquí a Granollers, però després es va posar a plorar perquè no volia marxar. Que era? Havia vingut a permís, aleshores? Es va escapar, no es va escapar, i va sortir uns camions, i ell diu, bueno, el militar, el capità, home, jo tinc de veure, encara no conec el nen. I bueno, va venir, i va ser quan el va conèixer, i esclar, després, quan havia de marxar, després plorava perquè no volia marxar. Clar. És molt trista la guerra. Sí, ja m'imagino. I aleshores, clar, els bombardejos, com els viu vostè? Jo me'n vaig anar cap a Calabi, i de Calabi fèiem el refugi amb el tiet, que diu, em sembla que s'acosten, perquè com que hi havia els avions que eren a Llerona, vosaltres això no us en recordeu, però diguéssim, anaven passant, no? I diu, em sembla que s'acosten molt, aquests, perquè quan passava el bombardeig, quan passava la pava, ja la coneixíem. I deien, escolta, és que s'acosta molt. Jo me n'anava a rentar la roba del nen, me n'anava al rec, que hi havia un rec. I el tiet em diu, vols dir que no vol més que vinguis a fer refugi? Jo vaig deixar la gallega darrere la porta de Calabi i mira, allà m'hauria caigut una bomba. Ostres. En el lloc que rentava. I després fent el refugi va caure una bomba també allà a Calabi. Hi havia una tia que graduava en una espiga, li va caure una bomba darrere i no va explotar. Però això ja no era a Granollers, no? Això era les Franqueses, perquè jo a casa del meu avi, que era a casa de la mama, que era a casa seva, diguéssim, que era el refugi que teníem. La mama, com va quedar viuda, cada moment anàvem a Calabi, perquè la mama tenia 27 anys quan va quedar viuda. Clar. Però va quedar viuda cap a quin any, més o menys, se'n recorda? Mira, jo tenia 2 anys, doncs cap a... 2 anys i mig, quan va quedar viuda. I aleshores el primer bombardeig sí que el viu aquí, vostè, a Granollers? Sí, aquell bombardeig que va caure a tots els llocs que esperaven que entressin, que vinguessin, tots a Can Pedrals, que era allà on hi ha la biblioteca ara, allà a la plaça, no saps on era. Bé, doncs allà, a l'àvia la van matar al bombardeig. Sí? Sí. Després una mare de la meva... A la seva àvia, diu? No. L'àvia de la casa, de Can Pedrals, i després la Llorença també la va matar un bombardeig. I aquest va ser el de, se'n recorda més o menys, el del maig, no? El del maig, maig del 38. Aquell, el del maig. El primer, així, al fort. Sí, que va caure quasi bé tot arreu. Jo ara els noms, si em diguessis, a Can Sentí, la meva cunyada va anar a buscar el diari i després com se'n diu, un lloc que venen diaris, que els venien allà a la plaça Moluquer, ens portaven vedella, perquè nosaltres no trobàvem menjar enlloc. Doncs ella va anar a buscar allà, li van donar el paquet de la vedella, i després se n'en va i cau una bomba aquell home va anar a encastar amb una paret de Can Picaral. Vull dir que després ella no li va passar res, perquè dic, ai, que la tieta és fora. Clar, perquè vostè què anava a fer aquell dia? Jo anava a cobrar de la mensualitat del pare a la caixa. Però jo després vaig agafar el nen i me'n vaig anar cap a Campos i ja no em vaig moure de Campos perquè a la porta més botzada, del bombardeig, la bomba que va caure davant de casa. Allà a la mútua, vaja. I se'n recorda del soroll, per exemple, o de... Caram, sí, d'aquell ziu... I van sentir els avions abans o alguna cosa? Sí, home, vam sentir, com que no havíem bombardejat cap vegada a Granollers. Esclar, vam sentir els avions, però després tot un plegat
ja va ser com que van caure molt allà al mig del poble de Granollers, perquè quasi bé, tota la carretera quasi bé, a Can Sentí, molts puestos, vaja, molts. I després l'església també estava cremada, tot, i... Sí. I abans d'aquest bombardeig a Granollers havien sentit de bombardejos d'altres llocs, que bombardegessin altres llocs, o se sentia aquí? Home, sí que bombardejaven, però jo, la veritat, a Barcelona sí, però a Granollers no havien bombardejat, per aquí no, després va ser com van començar. I s'esperaven que Granollers fos bombardejat? Vostè creu que estaven preparats? Home, nosaltres el que tocaven les sirenes, oi? Però nosaltres no estàvem espantats per això, oi? Ja, que no però ara sí que hi havia un refugi, perquè esclar, però jo no, jo després me'n vaig anar a Calabi, allà a les Franqueses, després ja no vam baixar. Però allà també van bombardejar, no? Clar, sí, com que era l'estació devien baixar-hi material i coses, i era un puesto que hi bombardejaven. I va ser quan els meus tiets van dir, saps què, val més que us n'aneu a Sant Ignès, que era més lluny, que no hi havia res, i va ser com vam marxar. I després ja van entrar, i van anar cap a casa. I en el moment dels bombardejos se sabia qui eren els que estaven bombardejant? Home, eren els altres, que nosaltres érem els dolents, bueno, els dolents, no sé. Tots eren dolents, però vull dir que nosaltres esperàvem que entressin, perquè aquests ens havien mort molts amics nostres que, mira, els anaven a buscar i nosaltres un familiar que anava el pare i el fill i el van demanar, se'l van endur i no el van tornar. Molts d'aquí a Granollers, molts van matar. I qui ho feia, se'n recorda, això? Qui eren els que anaven a buscar? Home, deien els del cotxe fantasma. Els del cotxe fantasma. Però això durant la guerra, Això durant la guerra, sí. Val. I ens venien a buscar roba. Aquest dia va venir buscant, justament, el meu marit tenia una gabardina que quan es va casar se'l va comprar, que en deien un pluma, que era una cosa molt maca, i va venir un xicot i diu, no teniu res d'abrigar per anar al front? Justament es veu que li devien haver vist aquest pluma, però allò no abrigava res, i li van haver de donar, mira, per anar al front. El van venir a buscar. I se'n recorda, just després del moment del bombardeig, com es va fer el rescat dels ferits i tot això, o algú li ha explicat com es va fer? No, jo només sé que jo estava a baix amb la mama, allà darrere les vidres de Can Pous, amb el nen, i passaven, que es veu que després, jo no me'n recordo gaire, però es veu que hi devia haver-hi un puesto que anaven els ferits, que anaven cap al carrer Nou, i que uns no tenien braç, altres no tenien cames, i després allà, no sé, on els havien portat a l'hospital, perquè va ser molt gros, Allò va ser gros perquè a tothom va rebre, Clar. I després, com va quedar la ciutat? Molt destrossada? Sí, esclar. Abans, perquè ja han fet moltes fotografies de les cases, perquè van tocar moltes cases i mira totes les cues que hi havia la gent a comprar, cada una hi va caure una bomba. La gent que hi anava per menjar, doncs va tocar. No sé què en diu aquest noi. Em bellugo massa, allò. Sí, toca massa el micro i llavors fa interferència. Bueno, què més? I resulta afectat algú del seu entorn, algun familiar o algú així dels bombardejos, o algun amic seu, amiga? De què? Per les bombes dels bombardejos. Home, vaig tenir aquesta amiga que se li va morir la mare, però sí, moltes amigues, però ara jo els noms ja no me'n recordo. Però molts. Aquí, quasi bé, hi va haver... Tots esperaven que s'acabés la guerra i quasi bé tothom va rebre. Mira, hi va haver-hi uns de... perquè no sé si els coneixes, els de la llibreria Carbó. No sé qui són jo. Allà va caure una bomba que justament era un nen que va néixer, que li faltava alguna cosa, que fins gran, ara s'ha mort, fixa't,
que va estar, doncs, aquell nen, la casa li va caure tot a sobre i ell va caure dintre, sota la banyera, el van treure d'allà i potser va ser el que no va rebre menys. I això és el que estava més malament. Però va ser, també van bombardejar moltes cases, moltes, aquí, molt. Clar, i se'n recorda després per tornar a reconstruir aquestes cases, si aquesta gent va rebre ajudes d'algú o alguna cosa així? Home, com que van tocar molts establiments, que a vegades aquella gent havien de recuperar el puesto perquè després havien de tenir la botiga altra vegada. Perquè nosaltres aquí a Cal Gras, ara, que no sé com la diuen, al costat de Campús, que ja en diuen el Sara, allà en deien a Cal Gras. Doncs allà darrere, que era a casa, allà hi va caure una bomba també. I hi havia les àvies o les sogres que pentinaven amb una senyora i també la metralla en va matar una allà dintre. Sí, no, i tothom va ser desesperant perquè tothom sortia allà, ai, que a mi m'ha tocat, va ser desastrós. Què va pensar vostè que es fes una cosa així, que es bombardegés així? Jo, si el bombardeig aquests, jo només volia que vingués el meu home altra vegada i que sí, perquè va ser trist, sí. Sí, perquè la gent, perquè vam tenir la sort que estàvem allà a l'avi, però tenies feina per menjar i per trobar les coses. I el seu marit, clar, quan se n'entera, està al front, ell, no? Quan se n'entera que... Ell sí, ell no va venir fins acabat. Després el van portar al camp de concentració i necessitaven un aval, vam haver d'anar amb un aval i després el meu marit no perquè amb l'aval n'hi havia que els hi portaven l'aval allà. Però el meu marit deia, no vull que m'emportis l'aval. Jo ja sortirem, i doncs va ser com va sortir amb el meu germà i els amics, amb aquells avals van sortir. Quant temps va estar ell al camp de concentració, més o menys? Ai, no sé, no saps. No recordo. No sé perquè allà no tenia cartes jo. No, però si va estar, no sé, no me'n recordo. Bueno, si va estar un mes o així allà. I se'n recorda si després la ciutat va tardar temps en reconstruir-se de tot, de lo malament que havia acabat de les bombes, em refereixo? Sí, home, aquí hem fet molts reportatges d'això, del bombardeig. Esclar, si eren establiments que per ells els hi havia d'arreglar, perquè si no quedava allà mort. Clar. Sí. Home, va costar de refer tot. I clar, hi hauria gent també que es va quedar sense casa i tot això, no? Això se'n recorda com ho arreglaven? Les cases? Sí, em refereixo si l'Ajuntament o qui hi hagués en aquell moment els ajudaven o... Jo amb això ja no m'hi ficava, però vull dir que, esclar, sempre hi ha puestos per arreglar-los i donar-los de menjar, perquè després aquí hi ha la casa, després no sé si era, aquí hi ha el xiprer, en diuen el xiprer, però aquí és un puesto que refugien molta gent que no tenen casa, ni feina, ni res. Però jo després, són una família aquests que potser també ja en aquell moment hi eren. Ja, no, val. Quins objectius pensa que tenien bombardejant Granollers? Què creu que buscaven? Jo no sé, perquè totes les cases que van tocar quasi bé eren de les que esperaven que s'acabés la guerra. Jo només veia que anaven molt amb motiu dels que coneixíem nosaltres, perquè nosaltres érem fills de Granollers i havien mort molts familiars. I des del poble, clar, aleshores encara, per molt que fos la guerra, encara governaven els republicans, diguéssim. Quina interpretació es va fer, se'n recorda, per part dels governants d'aquí del poble, d'aquests bombardejos? Jo, vol que li digui, jo no em fixava gaire perquè jo només esperava que vingués el meu marit i va ser els que van després venir els altres i ho van anar arreglant
i els que devien haver mort gent, no sé què els hi van fer. Però jo, al final, va ser que havien entrat, que ja eren aquí, i que aviat vinguessin d'allà on eren. Clar. Com ho va viure vostè, que vinguessin ja els nacionals, diguéssim, que entressin al poble? Home, quan ho vaig viure, amb un ram ben gros que anaven pel carrer que havien entrat. Home, és que a vegades nosaltres, si ens haguessin trobat a l'altre cantó, però ens van trobar aquí. I veuràs, és que més aviat els que si anàvem a l'església o així, se tenien por d'haver anat al centre catòlic, perquè jo me'n recordo que aquí hi havia un fotògraf que hi va posar, tenia fotografies, van treure les fotografies i després van posar tota la gent que havia portat a les professons el Sant Crist i que eren els d'Església, i van posar uns retratos. Esclar, això més aviat, aquella gent portaven el Sant Crist, però no eren d'aquells. I doncs la gent ja va quedar espantat amb les mans. No, ho fa molt bé. Ho fa molt bé, en sèrio. Aquí el que estava explicant. I què més, ara? Torni. Com ho va viure l'entrada dels nacionals? Torni a explicar una mica com va viure l'entrada dels nacionals aquí a Granollers. Abans. Quan van entrar els nacionals aquí, expliqui-ho una mica. És el que acaba d'explicar, però com que no ha quedat ben gravat, torni-ho. Home, és que això, jo més aviat sé la meva vida d'allà. Perquè els nacionals, esclar, jo estaven contents, perquè havia entrat els que esperàvem, oi? I després nosaltres va ser, quan vam venir, que després, jo només explico el meu. Sí. Que després el meu marit tenia vacacions, quan vam sortir del viatge, i vam dir, saps què, ens anem al Port de la Selva. I ens vam anar allà, i encara quan vam arribar allà, ja ens van dir, val més que no hi aneu, perquè el Marroc està revolucionat, que ja va ser on van començar, i vam arribar allà i ja se'ns van dir, val més que no hi aneu. Però nosaltres vam dir, encara té les vacacions, ell, que li han donat de la caixa, i ens aníem allà. I quan vam arribar allà, ja després, aquell dia encara vam anar a la missa, diran, aquesta dona anava a missa. Bé, vam arribar allà i després ja el bombardeig ja va dir que l'església estava cremada. Que això va ser a l'inici de la guerra, no? Com va començar. Sí, però abans estava dient una cosa d'un fotògraf que hi havia aquí a Granollers. Estava explicant que hi havia fotografies... que aquí, a davant de l'Europa, hi havia el fotògraf Bosch, que doncs hi havia un aparador, que hi havia fotografies. I aquests van treure les fotografies i ens van posar tots els que portaven el Sant Crist, les professons, tots amb el Sant Crist. Esclar, allò era una provocació, els que portaven el Sant Crist ja agafaven por, perquè a vegades només agafaven més aviat els contra de tot això. I es van espantar una mica la gent, però vaja, no va passar res, però tenies por. I després se'n recorda si hi havia refugis construïts aquí a Granollers abans dels bombardejos? No, els van fer després, que jo no hi era, perquè després ja quan van venir, jo com que vaig marxar després allà a Calais i així, jo no van fer un, que és el que hi ha al mig de la plaça, que el van fer, esclar, la gent. Jo no hi vaig anar mai al refugi, perquè si era al Calavi ens amagàvem, ens posàvem al costat d'allà a la pastera i ens en va caure una a l'era. Però, i allà, com que hi havia l'estació, es veu que material el portaven, hi havia bombardejos. I va ser quan el meu marit em va dir, val més que vigileu molt perquè havent-hi material i tornaran a bombardejar, oi? Clar, que era una casa de pagès. Sí. I com ho feien quan havien de bombardejar allà? Què és el que feien? Oh, mira, jo al costat de la pastera amb la tieta i anava dient el Sagrat Cor de Jesús.
serà cosa de just, perquè, esclar, ens voltaven, els bombardejos, ens van bombardejar. Ja dic, hi havia una tia que, pobreta, sempre estava allà triant les pies de blat de moro, n'hi va caure una darrere i no li va explotar. I aquella bomba es va quedar allà? Esclar, la devien treure després, no sé, però vull dir que va ser un miracle, ja que no passés. I quantes vegades van bombardejar allà les franqueses, més o menys? Home, potser 2 vegades, sí? Però com que hi havia el camp d'aviació de Llerona, doncs allà i l'estació, doncs era un lloc que teníem por. Clar. Perquè allà a les franqueses es va quedar fins al final de la guerra ja o després va marxar en algun altre lloc? Després me'n vaig anar jo a un altre lloc perquè hi havia una altra tieta que allà ja ens hi vam estar espantats amb la filla, la tieta i el tieta hi van quedar allà, perquè quan van entrar els nacionals li van dir amb la tieta: a vostè li haurien de donar un diploma de ser valenta, de quedar-se aquí. Però jo amb la meva cosina i els altres ens en vam anar a Sant Ignès, que no era ni l'estació ni res. Ja després ja vam marxar cap aquí a Granollers i ja va estar altra vegada. Perquè es van quedar allà en aquest altre lloc fins al final de la guerra. Sí, i després ja quan vam poder marxar, ja vam anar cap allà i després ja va estar. Però després, esclar, després no sabíem res del marit, ni del germà, ni de res. Clar. I després, quan ja tornen aquí a Granollers, ja han entrat les tropes o encara no, aquí a Granollers? Sí, hi havia les tropes, sí. Que després ja va ser com van venir els italians i sota casa hi havia un graig i van posar molt material i els veïns allà, que nosaltres hi teníem el registrador, el mateix pis, la mateixa casa, ens va dir: val més que agafem el capità, que no pas després ell em va dir: val més haver-vos a triar, val més que estigui més bé, doncs. Va dir, però jo dic, bueno, però jo només tinc la mama i la meva cunyada. Diu, res, i vam agafar, va venir un capità i un assistent. I quant temps es van quedar? Ai, no me'n recordo, però hi va estar uns quants dies, que per cert després ens portàvem, com que teníem el nen, el Toni, i ens deia: mira que és per el Toni, i esclar, el nen només mamava i prou. Deien: sí, és pel Toni. I un dia me'n recordo que em va dir: anem a fer una fotografia dalt al terrat. I sí, vam fer una fotografia amb aquell assistent, i quan era allà, aquell va ser una mica murri, va posar la màquina de fotografiar allà a la barana, i érem 3. Jo vaig dir: bueno, ara si el meu marit va amunt i troba aquest bon home i li dona el retrato, li dirà què hi feia aquest home aquí al costat. Clar. Perquè és veritat, hauria pogut ser, oi? Perquè ell havia de tirar la foto, no havia de tirar la foto el nen i jo. Clar. I ell va posar la... I jo vaig dir: mira, ara no em faltaria que se n'anés amunt i per sort que el trobés, però que li sortís 3 en allà, i que hi havia fa aquest. Bueno, coses de la vida. Clar. I per exemple, clar, vostè és que ja no hi era aquí, però se'n recorda si es van donar, un cop va passar el bombardeig aquest gran d'aquí de Granollers, si els hi van explicar com havien d'actuar davant d'un bombardeig o se'ls hi explicava en algun lloc? Home, després hi va haver-hi moltes coses, però jo ja amb la canalla i així, ja només esperava que vingués el meu marit i el meu germà i res, després ja vam venir a estar. Tot va ser que vam marxar, ja després ja vam suavitzar-nos, però esclar, va costar de posar tot a to. Clar. I hi havia molta gent, Teresa, que com vostè decidien marxar després dels bombardejos a altres llocs perquè no sap? Això no. Home, esclar, perquè els carrers es veien que marxaven amb carros i de tot, que marxaven. Però nosaltres no marxàvem, nosaltres teníem ganes de quedar-nos i que no féssim res. És això, no anàvem tant per marxar. Quan estàvem aquí a Sant Inés, ja de seguida vam mirar que poguéssim entrar a casa, perquè encara nosaltres vam tenir sort que el primer pis, com que hi havia el registrador,
ens van vetllar una mica al pis, que també podia ser que quan veníem aquí ja no l'haguessin trobat. Però no li havia passat res, No. No, és que la gent és que després anaven, si trobaven un pis sense, ja anaven a requisar i tot. I un cop s'acaba la guerra ja ha tornat el seu marit i el seu germà, com... Va trigar per jo, Sí? Sí, va tardar. Sí, perquè allà a dalt hi va estar molt temps, Sí? Només n'hi va haver-hi una que va marxar, una d'aquí Granollers, que va anar allà, però va anar amb un plan ja de treure'l d'allà. Que, esclar, el meu marit deia que no volia que hi anés d'aquella manera. Clar. Deia que ja sortiria, i després va sortir, i va sortir amb uns que també eren de Sabadell, que va sortir, i vam arribar a casa, i bueno, perquè allà ho vam passar molt malament, perquè van venir ple de polls i tot, i després el meu germà només tenia gana i no li donaven res. Cada vegada que anava es posava altra vegada per tornar a replegar, els pagaven perquè no n'agafessin. I ell només uns dibuixos, que encara els tinc, que ens posava, quan venia a dinar, tot el que posàvem al pa i tot, de la gana que tenien. Clar. I després, un cop ja tornen aquí, continuen treballant en... Sí. Ell continua a la Caixa una altra vegada? Sí, perquè si ell hagués anat de voluntari, potser sí que no l'haurien acceptat. Però perquè primer ell volia anar perquè aquí hi havia uns que era d'intendència, que deia, si es feu d'això, podríem passar a l'altre cantó, i va ser quan després vam tenir el nen, i va dir, no, jo hi aniré quan em demanin, no vull ser voluntari per res. I va ser quan va anar allà on li tocaven, i com que ell havia estat a Sant Andreu, que era dels que portaven uns canons, no d'infanteria, la van posar secció vista, i esclar, no anava, braç de guerrero no n'era, no era d'aquells que anava davant, no. I mira, sempre va poder estar allà, i jo ho crec, i després un dia va venir un capità a casa a dinar, jo què sé. I diu que si hagués anat de voluntari no l'haguessin acceptat potser a la Caixa. Deien que si hagués sigut voluntari, deien potser no haurien volgut, perquè era voluntari, perquè ell era voluntari d'anar a casa, no d'anar a la guerra, però s'hauria apuntat a tot arreu però no anar-hi, perquè ja li dic que ja volia anar a Barcelona. Vam anar amb una senyora molt gran i aquella senyora va dir que no, perquè ja s'hauria amagat. Que ja ho veu, les fotografies, el capità i ell eren els que s'amagaven més. I dic, esclar, que van perdre la guerra. I ja després, quan ja tornen, quin tipus de vida va millorar la seva situació? Van poder menjar millor i tot? Hombre, i tant. El meu marit ja va anar a treballar a la Caixa i el meu germà ja va estar a casa al negoci i tots ja després ja va començar la vida, i el Toni, i després ja vam tenir el nen, en Francesc, que es va morir el nen a 13 anys, que és aquest en Francesc. I després en Jordi, que pensaven que ja no en tindrien cap més, va venir en Jordi. I just després d'acabada la guerra, van passar, i ja havien entrat aquí els nacionals i tot, van passar un temps també així dolent, o ja va ser bo des d'acabar? Home, nosaltres, com que el meu marit treballava a la Caixa, jo no soc de les de ficar-me en coses, esclar. Tinc amigues i coses que ja van entrar més aviat en política, però jo no, jo que ell pogués anar a treballar, i li deia que fes, perquè el meu marit, com que després no hi havia res, tot era manual, i vull dir que si ell cobrava, pagava i tot, i deia tu al tanto que no facis, que fes bondat. Clar, perquè ell tampoc va estar posat mai a cap partit polític ni res. No, només anava,
l'única que anàvem, tenia uns amics, oi, que anaven, diguéssim, que li diria, al centre catòlic a jugar al dòmino o així, perquè ells eren una penya, que en deien la penya Xava, que eren uns amics que sempre anàvem molt junts, que quan n'hi havia algun que no feia gaire bondat o així, ja li deien, escolta tu, i ja en deien la penya Xava, que eren uns nois que sempre eren, com van venir a casament, ja van venir també tots, perquè eren uns amics que encara ara tots són morts, ara només quedem, perquè eren parelles, diguéssim, ara només hi ha dues senyores, una que és la senyora Cabó, jo, que els altres ja, homes i dones, ja són morts tots. Ja ha passat tants anys, això. És que ara ja no queden gaire gent, dels meus amics. Clar. I després, ja amb el Franco, diguéssim, es va acabar d'arreglar la ciutat, o encara quedava destrucció dels bombardejos? Hombre, esclar, va haver-hi molts gent que no podien arreglar-ho, perquè, no sé, ells devien haver de demanar diners per arreglar-ho, això és així, oi? Però, a vegades, és que la gent també va mirar, perquè si eren cases de comerç, es havien d'arreglar, perquè hi van haver-hi moltes cases de comerç. I sap vostè si també ja acabada la guerra amb els del Franco i aquí, si es va donar algun tipus d'ajuda a les víctimes del bombardeig o alguna cosa així? Home, jo no ho sé, però segur. Perquè és que més aviat els que els hi va tocar, més aviat era que els va tocar amb ells, diguéssim. Per força, jo no ho sé, perquè aquí va haver-hi el Can Trullàs, que va ser el puesto que van rebre més, que ara hi ha cases i està molt arreglat i bé, ho devien arreglar. No sé, jo no... Tampoc no he sigut gaire ficar-me pel mig, jo pau i tranquil·litat i ja està. I sap si es van mantenir alguns refugis oberts ja després de la guerra o es van tancar? No, encara n'hi ha un. N'hi ha un que ara mateix, que era l'Ascensió, era obert i la gent hi podien entrar-hi. Jo n'hi vaig entrar, no n'hi vaig perquè com que era fora, però és que saps què va passar? Que aquí a Granollers, quan va haver-hi bombardejos i així, encara no hi havia, potser sí que n'hi havia algun, però no n'hi havia gaires, jo almenys n'hi havia un, però si havies d'anar cap allà, ja pensaves, potser pel camí ja et tocaran, val més posar-te en un raconet o el que sigui. Clar. És que és molt trist la guerra. Ara a Barcelona, esclar, hi havia tants bombardejos, tants per amagar-te, oi? Aquí n'hi havia molt pocs, vostè sap més. Jo no sé aquest, jo no sé si n'hi hagués cap més. I mai hi va entrar? Jo no. Ara si he entrat a veure'l, però no per això. I recordes si per part dels franquistes van fer algun tipus de record o d'homenatge a les víctimes dels bombardejos? Això no ho sé. Home, esclar que devien de fer alguna cosa, perquè hi ha molts monuments i coses que són per aquestes coses, oi? Però no recorda específicament? No, home, jo quan veig que fan coses així penso que ho fan bé, perquè a veure si s'ha mort algú i almenys que en memòria d'aquella gent que els hi facin alguna cosa o així, sí. I se'n recorda si a nivell de la seva família o amb els amics vostès parlaven dels bombardejos ja acabada la guerra? Si en parlàvem? Sí, era una cosa que es parlava pel carrer i tot? Hombre, esclar que sí. Em refereixo ja amb el Franco aquí, no abans. Home, perquè, esclar, com que aquí a Granollers tots érem famílies, quasi bé. Doncs quan això, a vegades, és que va haver-hi gent que els hi va tocar molt morts amb famílies, oi? Doncs sí, és que era trist, els bombardejos, jo, era el que feia més por, perquè és que em va tocar a tots els que l'esperaven. Va tocar molt amb aquesta gent. Les cues que hi havia cues de... Me'n recordo que hi havia cues de... Jo era fora, que eren les franqueses, però allà on anaven la gent a buscar menjar, allà va caure la cua.
Ai, la bomba. Allà on hi havia el peix, que era la plaça, a la plaça també la porxada, la van haver d'arreglar tota perquè va ser allà on va caure la bomba. Semblava que coneixessin. Després, aquesta casa que dic jo, que ara hi ha la biblioteca, que era una casa del doctor Pedrals, que era una casa molt maca. Allà també li va caure una bomba que va caure, que va matar l'àvia, pobra dona, i una neta. Però, esclar, s'ha arreglat tot, però la família aquella la van arreglar i ara ja aquella família, ja fa tants anys, ara hi ha la biblioteca, però era una casa molt maca. I es podia fer dol per les víctimes? La gent podia anar al cementiri i tal? Això no sé. No sé. I vostè, per exemple, li va explicar als seus fills el que havia passat a Granollers, tot això dels bombardejos i tot això? Els explicava? Home, esclar, sí, el que potser ells ja estaven tips i no volien saber, no volien que els expliqués cuentos. Però vull dir que sí, home, esclar, perquè amb totes les coses la gent més aviat els hi explicava a tothom. És que tot era a base d'això. Després tot va ser a base d'això. I quan els hi explicava als seus fills, com els hi explicava? Els hi deia qui ho havia fet i tot això? Home, clar, home, qui ho havia fet. Nosaltres dèiem que volia que s'acabés i que vingués, perquè, esclar, és que tots els que havien marxat volia que tornessin. Que va haver-hi molts que no van tornar. Clar. I se'n recorda la reacció dels seus fills quan els explicava que Granollers havia sigut bombardejat i tot això? Clar, tots allà, que allò que ha passat això, però vull dir que, saps què passa? Que els crios no els agradava gaire que expliquis aquestes coses. Com que ja en parlàvem tant, ja no era una cosa de dir, ara els direm això, ja era el que es parlava després. És que és el que hi havia, ja en devien estar tips que els hi tornés a dir. O sigui, després se'n parlava, normalment, era una cosa... I encara ara. Encara ara, sí. És que encara l'altre, no sé quan era, que vaig haver d'anar a la biblioteca, que també ens van demanar que diéssim alguna cosa, perquè, esclar, n'hi ha molts que ja no hi són. Clar. I se'n parlava fins i tot amb el Franco aquí, quan ja governaven els franquistes, també se'n parlava d'això amb normalitat. Home, sí. La gent només sabien que havien caigut tantes bombes i tantes morts i tantes coses que esclar, estaves... que no vingui cap més. Clar. Només esperar el temps que s'acabés i prou. I se'n recorda vostè de quan es comencen a fer actes per recordar els bombardejos, allò, actes més grans? Fa poc o fa molt temps? Hombre, quasi bé quan hi ha coses que et diré jo, que han d'explicar coses, sempre ha de sortir un bombardeig. Perquè com que sempre hi havia hagut pau aquí, no hi havia hagut res, en tots els amics de Granollers, tots uns es coneixem amb l'altre, perquè encara no surts, com que n'hi ha molts que ja no hi són. Ja és el que parlaven, oi, perquè aquí, si fan festes, també en fan de festes, però quan hi ha una cosa que no t'agrada, també és el que se'n parla. Sí, però em refereixo, per exemple, un cop ja després s'acaba el franquisme i arriba la democràcia, ja es pot tornar a votar, el Franco es mor i tot això, vostè creu que aleshores es parla més dels bombardejos? Hi ha un canvi o no? O vostè continua... Mira, la gent que els hi va tocar, això els hi ha quedat marcat per tota la vida, i després el que no els hi ha tocat ja no se'n recorden, però el que els hi ha tocat se'n parla. Clar. I vostè troba bé que des de l'Ajuntament o des de les institucions es recordi tot això? I s'intenti explicar a la gent que no ho ha viscut i tot això? Home, jo trobo que sí, és una cosa que s'ha viscut i s'ha de saber. S'ha de saber, jo ho comprenc que ho han d'explicar i recordar del que es va passar i que no torni. Això hem de dir, que no torni, que
piano, que vagi tot bé. I creu que amb els actes que s'estan fent actualment, l'Ajuntament de vegades promou actes aquí a Granollers i tot això, creu que reconeix d'aquesta manera el patiment que va haver de passar aquesta gent? Home, sí. No, és que tots aquí, jo m'agrada molt l'alcalde i tots són d'una manera que tot això ho recorden, perquè quasi bé no hi ha ningú que no rebés d'alguna cosa. No, molt bé. Què en pensa actualment de tot el que va haver de passar? De la guerra, dels bombardejos i tot això? Que no torni. Que no torni. No torni mai més. No, sempre deia, jo m'estimaria més morir-me abans de veure una altra vegada una cosa així. No vam patir molt. No sé, esclar, després que ja tenia 20 anys, doncs, escolta, en tinc 93, doncs han passat moltes coses, però una guerra que no torni.